Episodi 32. El viatge, per Carmen Bernabeu. Això era i no era un grup d'amics molt curiosos anomenats Eric, Marc i Laia. Els encantava la música i sempre estaven buscant aprendre més sobre diferents cultures i ritmes al voltant del món. Un dia, Eric els va proposar una idea emocionant: viatjar a diferents països per a conèixer més sobre la seva música i tradicions. Marc i Laia van acceptar encantats i es van posar a la feina per a planejar la seva aventura. El seu primer destí va ser el Brasil, on van aprendre a ballar la samba i van escoltar música en viu als carrers de Rio de Janeiro. Després van viatjar a Àfrica i van conèixer els ritmes del djembé i el kora al Senegal. Al Japó van aprendre a tocar el taiko, un tambor tradicional japonès que es va deixar impressionats per la seva força i energia. Finalment van arribar a Espanya, on van descobrir el flamenc i els sons de la guitarra espanyola. Allí van conèixer un grup de xiquets que els van ensenyar a cantar i ballar sevillanes, un ball tradicional d'Andalusia. Després del seu increïble viatge, Eric, Marc i Laia van tornar a casa amb una gran quantitat de coneixements i experiències. Es van adonar que cada país té la seva pròpia música i que totes són igualment emocionants i úniques. Des d'eixe dia, d'ara en endavant, Eric, Marc i Laia van continuar explorant la música i les cultures del món, sempre amb ment oberta i cor disposat a aprendre i a gaudir de les diferències que fan a cada cultura única i especial.